Què tal, enganxats? Bon dia. El nostre equip s'ha desplaçat avui al plató 1 de TV3 per explicar-vos la nova temporada de TV3. És primera hora del matí, nosaltres ja hem arribat i els primers presentadors també estan arribant en aquest plató 1 i seguidament passaran a fer-se la foto de grup. Un cop acabin aquesta foto es presentarà el documental TV3 Confidencial, que s'emetrà demà dijous a les 10 de la nit, i un cop acabi aquest documental, Enganxats us promet agafar qualsevol personalitat, qualsevol presentador de rellevància per explicar-vos-ho tot i apropar-vos a aquesta nova programació de TV3 a tots vosaltres. Ens acompanyeu?